millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ofereix el MAC Express. Al MAC Express d'aquesta setmana reviurem els Goya, amb Carla Simón i estiu 1993. I és que no es guanya cada dia un premi d'aquesta categoria. Escoltarem de nou els discursos vencedors d'una pel·lícula que ha posat la Garrotxa al mapa i ha emocionat tothom per la seva història personal. També passarem pel Museu de la Garrotxa, perquè allà hi exposa l'exprofessor de l'Escola d'Art d'Olot, Jordi Isern, artista consagrat gironí, que porta la darrera mostra de la trilogia Origen, que reflexiona sobre el cos humà. I arrencarem els motors pel Carnaval d'Olot i ho farem amb dos protagonistes d'aquest 2018. Per una banda, els autors del cartell, el grup de Gelis Dissenyadors. Per l'altra, visitarem l'exposició d'una colla que ha complert un quart de segle, la carnavalesca d'Olot i Castellfollit de la Roca. I és que som cultura, som el MAC Express. Quiero compartirlo con todos los nominados, Lino, Javi, Sergio y también... La pel·lícula Estiu 1993 de Carla Simón es va fer un lloc entre les guanyadores dels Premis Goya del cinema espanyol, començant pel seu reconeixement, el de millor directora novell de l'any. Bueno, este Goya lo quiero dedicar a mis padres biológicos y a todos aquellos de su generación que murieron también por el SIDA y a todas sus familias que seguramente también lo sufrieron. Y quiero dar muchas fuerzas a toda la gente que hoy vive con el VIH. Creo que es muy absurdo que tenga eso un estigma. No debería haber ningún estigma, no pasa nada por vivir con el VIH. Y gracias. Y también quiero dar las gracias. Es un Goya a la mejor dirección. No puedo no dar las gracias a mis niñas, a Paula y a Laia. Sin ellas esa película no hubiera sido posible. Espero que lo estén viendo por la tele. Y evidentemente, por favor, más mujeres haciendo cine. Gracias. La pel·lícula, rodada a les Planes d'Hostoles, passa així a la posteritat del cinema espanyol. Però no va ser l'única triomfadora de la nit, arran de l'èxit de la seva òpera prima. I el Goya a la mejor actriz revelación es para... Bruna Cusí por Verano 1993. Bruna Cusí va aconseguir el seu primer Goya de la seva trajectòria com a millor actriu revelació del certamen. Ha estat un any fantàstic per a l'intèrpret, amb els reconeixements assolits per Estiu 1993, però també pel seu paper a Incerta Glòria d'Agustí Villaronga, centrada en la Guerra Civil. Bueno, qué bestia. Muchas gracias, académicos y académicas, por hacerme merecedora de este Goya. Me siento muy afortunada. Compartirlo con mis compañeras de nominación ha sido un honor vivirlo juntas. Carla Simón, estoy muy nerviosa, perdón. Me ha regalado un personaje femenino real, complejo. Rodar Estiu y que llegaras a mi vida ha sido de las mejores cosas que me han pasado nunca. Compartirlo, bueno, este premio es de David Bardaguer, de Paula y Laia Artigas. Gracias porque me habéis enseñado. Me han enseñado a jugar sin miedo y a sacar la madre que hay en mí. Compartirlo con todo el equipo de Estiu, con Avalon y Inicia Films, porque confían y saben que de las historias originales y con personalidad llegan al gran público, pueden llegar. Quiero dedicarlo a Agustí Villaronga, mi maestro, a mi familia, a mis amigas, a Esther, a Xavi por andar a mi lado, a la familia de Ardara, a mis compañeras actrices, a mis hermanas y a mi madre por aguantarme y a mi padre porque gracias a él soy actriz. Y por último, Paquita, que es el alma de mi personaje, gracias por dejarme ser tú, por verme en mí. Muchas gracias. Gracias a todos.
La fotografia, el guió, la localització, molts han estat els factors que han convertit Estiu 1993 en una gran pel·lícula, així com el seu repartiment, que va permetre que el film de Carla Simón sonés en tres ocasions. El Goya, el mejor actor de reparto, es para David Verdaguer. David Verdaguer, acostumat a grans papers en òperes primes, va aconseguir el segon Goya de la seva trajectòria, després del millor actor revelació del 2014 per 10.000 quilòmetres. Aquest cop ha estat reconegut com a millor actor secundari. Muchas gracias. Quiero dedicar esto a Avalon y a Inicia Films, a Carla y a toda su familia, a Bruna, a las peques, a ver si quedamos más adelante haciendo un trinaranjus y me cuentan cómo lo han hecho. A mis padres, a mi yaya, a mis suegros. A María, a Lupe y a toda la gente que hace este oficio con sentido común y con sentido del humor. Y hoy esta tarde he tenido teatro en Barcelona y he venido corriendo y una mujer me ha dicho, ¿dónde vas tan guapo? Digo, voy a los Goya. Y me ha dicho, ¿a verlo o a ganar un premio? Digo, pues no lo sé. Y ella me ha dicho, bueno, pase lo que pase, dale besos a todos. ¡A todos! Entonces, cuando esto se acabe, yo estaré en un rincón y vais pasando, por favor. Y ya está. Muchas gracias. ¡Viva el cine! ¡Viva la cultura! Estiu 1993 acaba així el seu recorregut de reconeixements, on a través de les seves nominacions ha aconseguit un impacte impressionant per les Planes i la Garrotxa en general. Sugar man, won't you hurry? 'Cause I'm tired of these scenes. En la sala oberta 2 del Museu de la Garrotxa tenim l'exposició de Jardí i Isern, que porta per títol Origen. Origen és el nom de la trilogia, una trilogia d'aquest artista que està integrada per tres exposicions que s'han fet en tres espais expositius diferents amb institucions diferents. L'exposició que ara acabem d'inaugurar en el museu porta per títol Recorda on vas. Lost my heart when I found it. It had turned to dead black coal. Silver magic ships you carry. Jumpers, coke, sweet Mary Jane. L'obra d'en Jordi Isern és una obra molt, molt íntima, és una mirada molt personal cap a la condició humana, cap a l'essència de la condició humana, de l'individu, cap a l'individu. I una mica l'obra d'en Jordi, el que pretén amb la seva obra, en certa manera, és mostrar-nos aquella part més, més íntima a partir del treball, sobretot ell treballa els cossos humans de manera figurativa, els cossos, però després els buida, mica en mica els va buidant del seu contingut més realista, més, més figuratiu, i els va omplint d'elements més propers quasi bé al subconscient, al subconscient col·lectiu, és a dir, elements molt més personals, molt més íntims, molt més lliures, molt més espontanis. En Jordi Isern mai vol explicar la seva obra. Diu que la seva obra ja ha de parlar per si mateixa i som nosaltres els que contemplem, les persones que mirem i contemplem les seves obres, que aquestes ens han de parlar, ens han d'explicar, ens han de fer sentir, ens han de fer emocionar, ens han d'impactar, ens han d'agradar
o ens han de no agradar gens, és a dir, però ell sempre diu que no és qui per parlar del seu art. L'art parla per si mateix, i en funció de cadascú de nosaltres i de en quin estat anímic estem, com ens sentim en aquell moment, com ens trobem, viurem les obres i les percebrem d'una manera o d'una altra, i segurament cada vegada serà diferent. When I found it, it had turned to dead black coal. Començam els flaixos culturals amb una proposta de música gironina. Al Núria Social, el proper dijous 15 de febrer, podrem gaudir d'un concert de Fina, un espectacle amb cançons pop, reggae, amb missatges directes o subtileses que parlen d'emocions i reflexions entre les persones o entre elles i el medi. Serà a partir de les 8 del vespre. El divendres 16 de febrer, a les 9 de la nit, torna una nova edició del playback dels Reis i Reines dels Carnavals d'Olot. És la cinquena vegada que el Teatre Principal viurà aquest espectacle anual, a càrrec dels màxims representants d'una festa esbojarrada com és el Carnaval de la capital garrotxina. En podran gaudir a partir de les 9 de la nit. Però si el que us va és al cinema, a 9:45 del mateix divendres la Filmoteca ha programat una de les millors pel·lícules sorgides del país els darrers temps. Es tracta de Tierra Firme, de Carlos Márquez Marcet, un retrat generacional dels qui estan a la trentena, estancats en els seus universos particulars i que s'han d'enfrontar a la maduresa. Serà el Cines Olot. El dissabte 17 de febrer, a les Planes d'Hostoles, a partir de 9:45 de la nit, la companyia La Teatrera presenta al pavelló polivalent El Florido Pensil, un espectacle que retrata en clau còmica l'escola franquista a Catalunya. Abans de l'obra hi haurà la presentació del centenari de l'escola Sant Cristòfol de les Planes. Diumenge 18 de febrer toca tornar a anar al Teatre Principal d'Olot. La banda gironina Le Croupier ens porta un espectacle de couplets, on a través de Dinamita a la Sarsuela recuperarem sobre els escenaris la sarsuela catalana. Serà a les 6 de la tarda. I acabem amb la roda jazz. El garrotxí Pascal Trio ens prepara una tarda magnífica de música improvisada que ens farà acomiadar un cap de setmana mogut amb una sessió de qualitat. Serà a partir de 6:45 de la tarda del diumenge 18 de febrer a l'Orfeó Popular Olotí. Carnaval és irreverència, és transgressió, és sonambulisme i mimetisme, i sobretot, és imatge. I un dels aspectes més importants del Carnaval d'Olot que organitza el Centre d'Iniciatives Turístiques és el seu cartell, una imatge promocional que ha de ser atractiva, que acompanyi amb el component lúdic de la festa. I aquest 2018 els encarregats de fer aquesta carta de presentació han estat l'equip de Gelis Dissenyadors. Nosaltres, quan ens van encarregar el cartell, ens va sorprendre una mica la cosa aquesta d'haver de pensar com seria un cartell. Abans que nosaltres, evidentment, hi ha hagut molta altra gent que ha fet cartells d'aquests, però a diferència del que havia passat fins ara, nosaltres, clar, aquí treballa molta gent, de diferents disciplines, il·lustradors, fotògrafs, dissenyadors, creatius, i d'alguna forma nosaltres no faríem un cartell una sola persona, sinó que volíem era que aquí participés doncs, tot l'equip. Al final això és difícil i ho acaba executant doncs, un il·lustrador o acaba executant un dissenyador. I el que vam voler transmetre, doncs, vam voler representar una mica les diferents entitats, diferents activitats que hi ha a la ciutat. Per això, si la gent s'hi fixa, és una mica un cartell que té moltes petites icones que recorden a moltes petites activitats i associacions i entitats de la ciutat. Més enllà també, evidentment, de transmetre el sentit lúdic i festiu del Carnaval, per descomptat. Així, una empresa destinada a crear imatge de marca ha acabat agafant el paper artístic d'un cartell destinat a convocar la gent al Sambòdrom del Passeig de Barcelona, el Carnaval d'Olot 2018.
La carnavalesca surt després de que jo vaig estar durant 3 anys formant part de la colla Els Titots. Vaig ser dels primers a aixecar el Carnaval d'Olot, primeres reunions, decidir com es feia el Carnaval, juntament amb la Mercè Coll, i a partir d'això vàrem formar Els Titots. Els Titots portaven una idea que no era la que jo volia i vaig decidir deixar Els Titots. En aquell moment em vàrem proposar una carrossa que era la Pubilla de Catalunya amb la Mimi Badosa i com a Pubilla de Sant Joan la Clara Sánchez Castro. Amb això la vaig conèixer, vam fer aquella carrossa, aquell carnaval, i a l'acabar el ball la Clara em va dir: jo vull formar una colla, jo vull seguir, això m'ha agradat molt. I jo també tenia moltes ganes de formar una colla i va sortir la Carnavalesca. La Carnavalesca és una colla artística, és una colla de lluïment, una colla també de passar-s'ho bé, però sempre el que busca és la part artística, la part de fer una creació molt artística, molt treballada. Sobretot hem treballat sempre els vestuaris, ja que és la meva part, i després tot el tema de carrosses. Hem fet molt tipus de cosa, i l'altre, des del primer moment, el tema del glamour i de les noies. Ha tocat molts pals, sempre hem anat a la innovació, sempre hem intentat trobar alguna nou. Ens hem fixat molt en els carnavals de Tenerife, carnavals de Brasil, carnaval d'Àguiles, per això buscar ser una mica diferents, fer coses diferents. N'hem passat molts, ens hem quedat sense música, ens hem quedat sense gasolina, se'ns han espatllat els camions, hem arribat a punt de desfilar quan faltaven 20 minuts, quan totes les carrosses eren a punt i la nostra faltaven 20 minuts i encara era Santa Cristina d'Aro i que no s'engegava. Hem passat molts nervis, molts. Quan de cop veus el públic i veus que el públic només et mira i t'agraeix, o a vegades t'aplaudeix només de passar, per això hi és un agraïment molt gros per nosaltres. Tot i el fred que fa, sempre ve de gust anar a la costa, i més si és regalat. Si contestes correctament la pregunta que et farem a continuació, optaràs a guanyar una estada d'una nit per a dues persones al Sagarà Hotel de la Costa Brava, amb entrada a l'espai inclòs. Només ens heu de dir quants premis Goya ha guanyat estiu 1993? No us adormiu i escriviu-nos la resposta a mac@olot.tv o bé feu servir l'etiqueta de Twitter MacExpress. Recordem, quants premis Goya ha guanyat estiu 1993? Va, responeu, que la costa us espera! Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ha ofert el MacExpress.